Avui és un dia de Showtime, un desnonament de veritat, un desnonament judicial. Si voleu veure com és un desnonament de veritat, aguanteu fins al final del vídeo. De moment jo entro aquí a fer el cafè, a agafar forces, perquè serà un dia mogut. Vindrà la policia, l'he demanat, perquè hi ha molta mala maror entre la persona que està ocupant la finca i el meu client, que és el propietari. He vist que dins en aquest bar ja hi ha la policia. Suposo que són els mateixos que vindran a fer el desnonament i han tingut la mateixa idea que jo, que és anar a fer el cafè. Allà al cotxe. A veure. Bé, sembla que tenim tot a punt. Deia la policia, el manyà, el meu client i falta el jutjat. També ha vingut la tele. Showtime. Bé, ja està muntat tot el xiringuito mediàtic. Hi ha els d'Antena 3, la policia, el serraller, la comitiva judicial i jo, a més de tot. Ara demanaran que no es gravi perquè hi ha un menor d'edat i per molt que diguin que és un ocupar, al final és una persona la que estan desnonant. Llavors, una mica d'humanitat. Bé, ja hem recuperat la possessió de la finca. Està prou bé, no està bé destrossada. Ha sigut una mica de show, sortida d'Antena 3 em sembla, però bé, ja està recuperada la possessió. Hem canviat el tant i ja merci. Bé, ja està, ja li he entregat les claus noves, les claus velles, i hem aconseguit recuperar la possessió. La persona que ocupava la finca sembla que se'n va viure a casa un familiar i esperem que aviat trobi un nou habitatge per a ella i la seva família. Salut!